es troba? Li surt sang com una mala cosa. Oh, Déu meu! Esquitjant tota l'habitació. No sé pas què té aquesta gent que ho pinta tot de color blanc. Si d'aquí 2 minuts no han trucat, truca a l'hospital. He de fumar-me un cigarret, què? No! Fa 1 any i mig que ho vas deixar, ni pensar-ho. Tot això no pot estar passant. És un malson. Oh, Déu meu! Què? Què? M'estàs sonant el telèfon? Què? Digui, doctor Dani! Oh, doctor Digui! Quina il·lusió que em fa que sigui vostè! És el doctor! Mai de la vida m'hauria convidat a molestar-lo, però es tracta d'una emergència! És el doctor! Soc la Chris Gorman. El meu marit i jo som íntims amics d'en Charlie Brock. És el doctor! És el doctor, és el doctor! Doncs per què no m'ho deies? Doctor Dudley, em temo que hi ha hagut un accident. Jo havia avisat el meu metge, però el meu marit, que és advocat, ha considerat que en aquestes circumstàncies era millor avisar el metge particular d'en Charlie. Doncs bé, no fa ni 10 minuts que hem arribat aquí, a casa d'en Charlie, quan de cop i volta, quan estàvem sortint del cotxe, hem sentit... No diguis res! No li explico? No li expliqui res del que ha passat. Però hi ha en Charlie. En Charlie està bé, només té una cremada de pólvora a l'orella. No ha de saber què ha passat. Digue-li que s'ha trebancat, ha ondulat escales avall i s'ha donat un cop al cap. I la sang què? Res, la bala només li ha travessat el lòbul de l'orella, però està bé. Però si acabo de dir-li que estàvem sortint del cotxe quan de cop i volta hem sentit una alarma. Què? Què hem sentit? Hem sentit. Un moment, doctor. Hem sentit un enorme plof. Plof? Sí, quan ha caigut i ha ondulat escales avall. Bé, està bé. Doctor Dudley, perdoni. És que estava parlant amb el meu marit. Sí, doncs bé, hem sentit un enorme plof. Sembla que en Charlie ha relliscat i ha caigut escales amunt. No, escales avall. Avall, escales avall, però es troba bé. Sí, ara s'ha estirat al llit. Ara s'ha estirat al llit. Al matí per parlar amb ell. El trucarà demà al matí per parlar amb ell. No, per parlar amb vostè. A vostè, per parlar amb vostè. Em sap molt de greu haver-lo molestat. Em sap molt de greu haver-lo Però molestat. ara ja es troba molt millor. Però ara ja es troba molt millor. Gràcies a Déu. Com vas? Allò, digue-li tu, gràcies a Déu. Gràcies i adéu. Com? Un moment. Mareig? No, cap mareig. No, cap mareig. Un moment. Pot moure les articulacions? Sí, ho pot moure tot, penja. Sí, ho pot moure tot. Com? Sí. S'embarbussa quan parla? No s'embarbussa quan parla. Sí, se't pot sentir. No s'embarbussa quan parla. He de tornar a menjar-li. Com? Un moment. Li xiulen les orelles? No li xiula les orelles. Sí, li xiulen una mica les Que no orelles. tens que li diguessis que no. Sembla més autèntic si li xiulen. Ui. Com? La seva dona, la Mayra? Sí que hi és la Mayra. Ara li dic. No hi és, digue'm que no hi és, perquè si no voldrà parlar amb ella, penja. Ai, doctor, perdoni. M'he equivocat, culpa meva. Em pensava que hi era, però no hi és. Sí, ja ho faré. Sí, gràcies, doctor Dudley. Sí, un segon, que el Charlie em crida. Sí, Charlie, ara vinc. Perdoneu, sembla que es troba molt millor, Ara ja haig d'anar. Sí, molt bé, així ho faré. Sí, gràcies, sí, molt bé, doctor Dudley. Sí. Ai, no m'ho tornis a fer mai més, això. Ara m'he explicat alguna cosa. No t'he dit el nom ni una sola vegada. Si tornen a trucar, no l'agafis. I abans per què m'has dit que l'agafés? Perquè em pensava que la bala li havia travessat el cap, però només li ha travessat el lòbul de l'orella. Posa'm un bocador, l'he deixat en Charlie tirat a la dutxa. Mira, si s'ofega, la pròxima trucada la fas tu. No sé per què sempre hem d'arribar els primers a aquesta casa. No hem fet tard ni una sola vegada a la vida. No se'l podria haver trobat algú altre, aquest merder. A la merda! Qui ha vingut? Hi ha algú més a aquesta habitació? Estic al costat de la porta o espera't que porto patins? Espera't un moment. Deixa'm pensar. Oh, sí. Pren-te tot el temps que vulguis, perquè jo no penso obrir la porta. Jo només parlo amb el doctor Dudley. Mira, només poden ser l'Ernie o en Lenny, un dels dos. Hem d'obrir la porta. Oi que tens braços? Doncs fes-los servir. Oh, he de treure en Charlie de la dutxa i embanar-li l'orella. M'he de pescar alguna cosa per solucionar, no els diguis res. No els pots distreure una estoneta mentrestant? Com? O sigui, els seus millors amics venen a celebrar el seu desè aniversari de bodes. La seva dona no hi és. Ella es
alcalde de la ciutat de Nova York. És el meu client i és el meu millor amic. He de fer alguna cosa per protegir-lo, no? No pot ser d'anfitrió en una estoneta mentre jo m'empesco alguna cosa per sortir-nos d'aquesta. Que faci d'anfitriona. No hi ha menjar, no hi ha grassons a la grassonera. On és la Mayra? On és el cervell? On són les coses per picar? Què se suposa que he de fer fins que tu arribis? Jugar a les endevinalles? Sol que encara me'n recordo mínimament de parlar. Ets advocada, no? Alguna cosa deus saber fer. A contractes? Jo redacto contractes legals per editorials. Si ara mateix entra algú per aquesta porta que necessita un contracte, jo li redacto en un tret i no res. Bé, tranquil·la, no et posis nerviosa. Ara torna. Mira, saps què? Posa-li una sabatina senjada i cobri. Vols fer el favor de no posar-te nerviosa? Pren-te el meu vodka. No sé per què és millor un vodka que dues calades de cigarret. Perquè saben que ho has deixat. I si veuen fum a l'habitació, sospitaran alguna cosa. Així és millor que obri la porta i em desfaig els seus peus. No li expliques ni a en Xavi ni a la Mayra. No us vull esgarrar la nit per això. Oh, Déu meu, t'has fet mal? Ai, Déu meu, se m'ha inflat el llavi. Ai, si sembla un trompetista. On és en Leni? El cotxe haurà de caminar molt a poc a poc amb l'estrabada que s'ha fet. El cinturó de seguretat se li ha enrotllat el coll i per poc no l'estrangula amb la trompada. I deixat allà, mig escanyat. Carinyo, quin greu que em sap. Puc fer alguna cosa? Només una. No li expliquis a la Mayra. Aquesta festa significa tant per ella. Xavi, Mayra, ja som aquí, companys. Som a dalt, Leni. Què, ja t'han explicat què ens ha passat amb el BMW? Un boig ha sortit disparat del graig. Ara tant cos carregar el cotxe i tinc 4 portes en comptes de 2. I el coll? Clar, no el puc ni moure. Et sembla un quadre de Modigliani. Voleu prendre alguna cosa? No crec que em baixi res més avall a les espatlles. Havia de ser aquesta nit, Us he precisament. portat un regal. Un gel de cristall de Bohèmia. Si algú ens regala un got de pola... Un got de pola... Mira, ja no em surten les paraules, el nerviós que estic. Un pot de cola d'impacte i tindran un regal preciós. Quina llàstima. Un cotxe nou de finca, acabat de comprar. I ara sembla més aviat un record de guerra. Doctor Dali, Leonard Nance. M'he donat un cop i tinc una estrabada al coll. Faci'm el favor de trucar tan ràpid com pugui. Gràcies. Tinc un forat a l'estómac. No hi ha res per menjar? Algun canapé o alguna cosa per l'estil? Oh, doncs jo no he vist res per aquí. Oh, i on és la Mayri, la cuinera? Fa uns canapés deliciosos. A la Mayri no l'he vist. Em sembla que aquesta setmana no treballa. La setmana de la festa de l'aniversari? Sí, em sembla que ha hagut d'anar al Japó. La seva mare s'ha posat malalta. Si la Mayri és xinesa? Sí, ja ho sé, però la seva mare estava de vacances al Japó. Només puc mirar cap amunt. Espero que els convidats a la festa siguin alts. On és en Ken? En què? És a bany. I en Charlie, la Mayra? Encara s'estan vestint. Encara no estan a punt. Però si nosaltres, tot i l'accident, hem arribat a l'hora. Tinc el llavi tan inflat que sembla el llavi d'un gegant. Ni Em alguna- sembla que no tindré prou barba llavis per Carinyo. tirar-la. Hi ha alguna cosa per menjar? Unes galatetes o unes olivetes? No he pogut menjar res tot el sant dia. 3 auditories de merda amb els Hisenda he hagut de fer. Amb l'estómac buit. Per què no em vas a buscar una Coca-Cola i alguna cosa per menjar, vols? On vas? A la lavabo. Oh, però aquí vaig, tens un lavabo per convidats. Doncs on ha anat aquest? No, mira, és que dic que estava a punt de rebentar ja el temps corrents escales amunt. I si estava a punt de rebentar, per què no ha anat aquest? Bueno, ja saps què passa en aquests casos que estàs a punt de rebentar. No pots parar de córrer. Si havia de fer una pulsera més curta que aquesta, Ai, Dani, per favor, que no estem als Jocs Olímpics. I per què no hi vas d'una vegada? doncs els fan els lavabos per convidats. Esclar, que hi vaig. Hem de parlar. Què passa? Em sembla que trauré el cor per la boca. T'estreny massa el vestit? No, m'estrenen els nervis. Em sembla que pataré. Ai, no m'espantis, Cris. Aquí ja està passant alguna cosa, oi? Que llesta que ets. Ets una fera. Tens un ull per veure aquestes coses? No m'espantis i digue'm què ha passat. Bé, està bé. No fa ni 10 minuts que en Ken i jo hem arribat aquí quan de cop i volta hem sentit una... No, res. Estàs preciosa. Sí, ara li estava dient. Està estupenda, oi que sí? Aquest no és el vestit que et vas posar per l'acte de la paràlisi cerebral? No, pel de l'anèmia falciforme. Hola, Ken. Hola, on és el Leni? Al lavabo. On
tal el nou BMW? N'està content el Leni? Ui, delirant. Li han donat amb totes les prestacions que va demanar, suposo. Amb moltes més i tot de les que va demanar. Ja s'ha acabat de la buque, perquè jo també haig d'anar. No, és que em penso que hi ha anat la Mayra. Ah, doncs així anirà de la Maini. Aviseu-me si torna del Japó. Mira, què els hi has explicat? No te'n recordes? Ara no hi caig, he parlat amb una pressa. Però per què no s'ho podem explicar la veritat? Tard o d'hora se n'acabarà d'assabentar. Però si és que no la sé ni jo, la veritat. En Charlie només remou que està mig inconscient. Entra, vol parlar amb tu? A mi, per què vol parlar amb mi? No ho sé, jo no aconsegueixo, només plora, jo no aconsegueixo entendre res, ni que deixar que plori. Va, deixa que plori una estoneta sobre la teva espatlla, a veure si se li cura tot. Va. Encara li surt sang. Pensa que aquest vestit m'ha costat $1.200. Hola, Leni! Hola, Ken. Què, com va tot? Molt bé, t'han explicat què ha passat amb el Sí, cotxe. enhorabona, molt bé, On vas? Al lavabo. Però que no hi acabes d'anar? Sí, però és que encara no he descarregat del tot. Que estrany. La cuina és plena de menjar. Dóna'm les galetes. Oh, però està tot per fer. Doncs per què no comencem per això, ja? Hi ha gallina, rosti de salmó, tot escongelat damunt la taula. Hi ha pasta dintre d'una olla, però sense aigua. No et sembla estrany tot això? Només estrany que aquell hagi d'anar dues vegades seguides al lavabo. Tens una cosa punxeguda, alguna cosa, una llimadunga, una cosa per l'estil. La Cris m'anava a dir alguna cosa, però després ja no dic ni piu. Sembla mentira, les portes del BMW s'estripen com un mocador de paper. I això sembla fet de cent. Tenia les mans congelades i no em mirava directament als ulls. Saps quin és el millor lloc per guardar les teves joies? Aquesta bossa. Va, a veure. I per què tira tant a vestir-se? Què me'n dius d'això, Ai, per què cony ets tan mal pensat deixar-los estar i baixaran? Ole, però que no te l'has adonat? Aquí està passant alguna cosa. M'he adonat que les tovalloles del bany no estaven penjades a la barra, estaven sobre el lavabo. M'he adonat que el rotllo de paper higiènic estava pràcticament a les acaballes. Però això és deixadesa, no n'hi ha per muntar un escàndol, dic jo. Ai, doncs jo no descartaria tan aviat l'escàndol. Què et penses, que no sé a què et refereixes? Jo també els he sentit, les xafarderies i els rumors. Però jo no em faig cas de tota aquesta merda, perquè ell és el meu amic. I ella de la dona del meu amic. Esclar, no em parlis més. Jo no faig cas dels merders i les marranades que diuen que tenen els meus amics. T'he dit que no em parlis més? Està bé, va, vine. Què t'he de donar aquell Que lloc? ens podrien sentir. Vols fer favor de venir que allò que és millor? No és bo. El que no és bo. El que he sentit. Què has sentit? Vols baixar la ment? Ai, però si encara no hem dit res. Està bé. Es diuen coses lletges sobre l'home. Encara fa mal al coll. Posa't a l'altre cantó. Es diuen coses lletges sobre en Charlie la Maria. Però a mi ningú gosa dir-m'ho a la cara perquè saben que no faré cas. Això sí que em faré cas. Digue-m'ho a la cara. Per què vols saber les xafarderies que es diuen dels nostres millors amics? Ell és el meu millor client. Confia en mi plenament. No només perquè et faci la declaració d'Hisenda i les inversions en borsa i tot això, sinó també en el terreny personal. Però jo no li faig la declaració d'Hisenda. Quin és el rumor? Que ara no et quedaràs tranquil·la fins que no t'ho digui, oi? És que no penso ni posar-me mai més al llit amb tu si no m'ho expliques. La teva amiga Mayra, la que està tancada allà dalt, té un petit rotllo. Quina mena de rotllo. Què vols que te'n doni detalls? Un rotllo, un tio, un pany, un xaval, un senyor, una història, té alguna cosa d'amagat amb algú altre i no és en Charlie, d'acord? Això tu no ho saps. Només ho has sentit dir, però no ho has vist amb els teus propis ulls. Esclar que no, què et penses? Que em truquen quan queden per quedar-se? Per què t'agafa ara? Mare meva, Charlie, ets tan innocent. Baixa dels núvols. La Mayra no té absolutament cap rotllo amb ningú. En canvi, el teu amic Charlie va directe a la ruïna més absoluta per culpa de les factures dels clients. No m'he Charlie. Però això és impossible. Això és impossible, de cap de les maneres. Si en Charlie no s'ha mirat mai a la cara una altra dona. Potser no se la mira a la cara i només se la tira. Vols baixar la veu? Com ho has sentit això? Algú del club de tennis m'ho explica. El nostre club de tennis? Sí, que coi et penses que és un temple sagrat? Allà la gent no parla fent safreig. Colla d'hipòcrites. Passejant-se tan tranquil·lament, amb les cares somrients, amb les seves riques acabades de comprar mentre destrueixen la vida de la gent. Qui t'ho ha dit? No, no t'ho penso dir. Perquè la persona que m'ho ha dit no t'agrada gens. I quina diferència hi ha que m'agradi o que no m'agradi? Qui t'ho ha dit? La Carol Newman. Carol Newman. Odio la tia aquesta, no la puc ni suportar. Era una tan gran que seria capaç d'empassar un pot sencer de pilotes de tenis. Què? Com va per aquí? De conya, Què, han menjat alguna cosa? Sí, mira, una bossada. Ara torno.
ser la Carolina la que va fer tot aquell altre rumor? Quin altre rumor? Aquell que tu i jo ens separàvem. Ah, no, no va ser la Carolina. Ah, no? Doncs qui va ser? Vaig ser jo. Tu vas fer tot aquell rumor. Bé, sí. Tu, jo, tots dos. Quan vam estar a punt de separar-nos, no vam parar d'estombar-ho a tothom. Ah, però ho vam dir als nostres amics perquè aquesta puta de la Carolina no... No li disputa la Carol Newman davant meu. A més, no és ella la que va explicar això d'en Charlie. Algú altre li va explicar. Qui és aquest algú altre? En Harold Green. En Harold Green. I qui collons és en Harold Green? És un nou soci del club de tenis. Et van admetre per votació la setmana passada. No, jo no l'he votat mai. Oh, i tant que sí. No. Per poders, tu i jo érem a les Bermudes. Nou soci parcial, per poders, es va al club escampar rumors sobre el meu millor amic. Amb qui juga al tenis? No juga al tenis, és un soci parcial. Només hi va per dinar. Aquest fill de puta de nou soci parcial de merda per poders només no juga al tenis i només fa el club a diner i a fer córrer rumors. A què s'ha dedicat la vida? A vendre Villavés. No ha vingut ningú més encara? Ah, no. Què passa? Per què? A tu et sembla que passa alguna cosa? Home, tenint en compte que no hi ha menjar, ni convidats, ni l'amfitrió ni l'amfitriona, i que tu i la Cris baixeu d'un en un i mai tots dos alhora, doncs sí, em penso que passa alguna cosa. Està bé. Seu. Mireu, ja no puc aguantar més aquest secret. Aquí ha passat una cosa molt greu. Just a la fusta, veus? Què hi ha, Ken? Explica'ns-ho. Sí. Mireu. En Charlie... En Charlie ha rebut un tret. Ai, Déu meu! Un tret? Ai, valga'm Déu, ostres, no m'ho diguis que no puc respirar. Charlie! Calma, home, que no és mort, està bé. No és mort? Està bé? No, és viu, es troba bé. Ah, és viu? Es troba bé? Ai, gràcies a Déu que és viu. On l'ha rebut el tret? Al cap. Al cap! Ai, Déu meu, un tret al cap! No, no patiu, home, no passa res. És una ferida superficial. No li ha passat la bala. La bala li ha travessat el lòbul de l'orella esquerra. Ah, el lòbul de l'orella. Ah, llavors no és greu. Jo tinc forats a les orelles i em fan mal. Digue'm la veritat. Ken, ho sabia. Ho sabia. Ha estat ella, oi? Ella? Qui vols que sigui Mayra? La Mayra? Per què li volia tirar un tret a en Charlie, la Mayra? No saps què està No passant? m'has sentit res? No, què passa? En Charlie té una història fogosa amb una altra dona. No és fogosa. Tu no saps si és fogosa. Ningú no ha dit que fos fogosa. És una història que... I qui t'ho ha explicat? No, a mi no m'ho ha explicat ningú. A mi el que m'han dit és que és la Mayra que té un rotllo. Un rotllo? Amb qui? Ai, jo què sé, un tio, un pai, un senyor, i a mi què m'expliques? No, jo el que havia sentit és que és en Charlie que està tenint una història amb una altra dona. Algú m'ha dit. I qui és aquesta algú? Ah, una puta del club que es diu Carol Newman. No és una puta. I ella només va dir el que li havia dit en Harold Green. Però qui és en Harold Green? Un nou soci parcial de merda per poders, que només va al club a dinar i a fer córrer rumors. A mi, el que em sembla és que és en Charlie l'únic que està tenint una història. Si la Mayra s'ha tornat prou boja de disparar-li un tret... Voleu fer el favor d'escoltar-me, sisplau? La Mayra no li ha disparat cap tret. Ha estat en Charlie que s'ha disparat ell un tret de pistola. Ha estat un intent de suïcidi. Oh, Déu meu, Suïcidi, oi, valga'm Déu! No puc respirar! Vols parar de fer el comunicó? Es troba bé. Ai, tot per culpa del fill de puta aquest de merda d'en Harold Green. Aquest diu que és fora del club, ja m'encarregaré jo de trobar els vots que faci falta. Voleu fer el favor de no apartar-vos del tema principal? Jo no sé si aquests dos tenen una història. Jo no sé per què en Charlie s'ha disparat un tret. I com s'ho la fa la Mayra? Deu estar feta pols, pobreta. Deu estar destrossada. Sí. Haig d'anar amb ella. No, no hi vagis, no cal que hi vagis, és inútil. La Mayra no hi és, s'ha anat. En Charlie es dispara i se'n va a casa tan tranquil·la. Precisament ara que ella està allà dalt tancat amb una bala enclastada a l'orella. No té la bala enclastada a l'orella, li ha travessat el lòbul de l'orella. Voleu fer el favor d'escoltar-me? La Mayra no ha estat. Segurament la Mayra no hi era quan ha passat. La Cris i jo hem arribat amb el cotxe i quan estàvem aparcant hem sentit un tret de pistola. La porta principal estava tancada. Aleshores jo he anat per darrere, he trencat el vidre de la finestra de la cuina. Ah, jo això ho he vist. He vist el vidre trencat i em pensava
pensava que ho havia fet la Maylí i que per això la Mayra l'havia despatxada. Però clar, jo no sabia llavors que la Maylí estava de vacances al Japó. Va, Carina, per què no calles una estona? Queda't aquí, deixa'ns parlar a mi en Ken. Tu només escolta. Ken. Has hagut de tancar la porta. Has entrat de qualsevol manera. Has posat com un coet a l'habitació de dalt i te l'has trobat estirat a terra. No. Me l'he trobat assegut al llit. La tele estava engegada. Per cert, feien un programa aquest d'una secta religiosa. Aquell no s'assegurava. Procedeix. Bé, la tele estava engegada. A la tauleta de nit hi havia un pot de Valium. Aleshores, jo he pensat que potser s'havia pres 2 pastilles per perdre l'oremus i que aleshores s'havia apuntat al cap amb la pistola i quan ja estava mig endormiscat se li ha disparat la pistola i li ha foradat l'orella. No t'ha dit per què ho ha fet? Alguna cosa? No, encara està mig inconscient. I no ha deixat una nota o alguna cosa per l'estil? No. Això és molt fort. Jo no he sentit res i jo no sé. Heu trucat a la policia? No, només he trucat al metge i em dit que havia rodolat escales avall i s'havia donat un cop al cap. Però Charlie és el tinent d'alcalde de Nova York, que hem de trucar a la policia? Això es porta al New York Times, una fotografia d'en Charlie amb la jaqueta al cap. Això mateix és el que penso evitar fins que no sapiguem exactament què ha passat. Però si nosaltres ho amaguem, passem a ser còmplices de tot plegat. Jo tinc molts tractes amb la gent d'Hisenda, segur que el primer que vindran a darrere-se a mi. I per què t'aparia al darrere tu? Perquè en casos de suïcidi fan una investigació brutal. S'ho miren tot en lupa, voldran saber quin és el quadre financer d'en Charlie, per què un tinent d'alcalde es pot permetre el luxe de pagar-se una casa tan gran com aquesta. Això no té cap secret. La Mayra és multimilionària, l'ha pagat ella aquesta casa. L'ha pagat ella, aquesta casa? Oh, jo no ho sabia. Mira, ja ho has sentit, demà el club acadèmic n'anirà plena. Mira, no penso trucar a la policia. A més, no cal que et posis tan nerviós per tot això. És que potser tens alguna cosa a amagar a Hisenda. M'estàs acusant de voler amagar alguna cosa? Però si sóc jo que vol trucar a la policia! Potser ets tu que vol amagar alguna cosa. Tu li has negat els contractes. Tu li has fet el testament. Ens estàs acusant en Charlie i a mi de frau contra la ciutat? Sento un cotxe que s'acosta. O truques tu a la policia, o ho faré jo. No ho faràs. Acaben de marcar la porta. Potser els veïns han sentit el tret i ja han avisat a la policia. Doncs quan arribi aquest moment ja miraré de solucionar-ho. Potser aquest cotxe d'aquí fora ja és de la policia. És un Volvo familiar. Un Volvo? Quina por, oi? Potser et penses que és la policia sueca? Són l'Ernie i la Cookie. Ah, l'Ernie i la Cookie? Per què no ens ho deies? Què? La cremallera de la Mayra s'ha encallat i no puc amb ella. No, de cap manera. Ah, no? No. Ja ho sabem. Que la cremallera de la Mayra s'ha No, encallat. que la Mayra no hi és, en què no ens ho ha explicat. Estan mirant el nostre amic mateix. I també saben que en Charlie s'ha tallat i que s'afaitava? Sí, ho saben tot. El tret de pistola, el lòbul de l'orella, I per tot. què no m'ho has dit que els havies dit? Has de pensar que sóc idiota. Com es troba en Charlie? Dormint com un tronc, abraçat al coixí i amb el dit gros a la boca. Estan a punt d'entrar. Com pot ser que la Cookie s'hagi posat un vestit com aquest per una festa com aquesta? A veure, els hi hem d'explicar sí o no? Per què no? L'Ernie no és el seu psicoanalista. Tot el que se li explica a un psicoanalista és No, confidencial. però tot el que li expliquen als seus pacients, però nosaltres no som els seus pacients. El seu pacient està allà dalt dormint i mamant el dit gros. Penso que hauré de pagar una cangur per una nit així. Què fem? Truquem a la policia? O no truquem a la Jo policia? dic que no. La Cookie fa aquell programa de cuina a la tele. I no sabeu que sense voler se li escapa alguna cosa en directe. Un programa de cuina, però què et penses que fa? Faceta els suïcidis a la brasa? Bé, escolteu, jo penso que no hem de fer res fins que no sapiguem exactament què ha passat. Saps? Clar, és un la porta. I Cris, tu poses unes begudes, hem de crear un ambient distès, com si ens estiguessin divertint. Això que li expliquem a l'Ernie, però la Cookie no. No, a cap dels dos, em sap molt de greu. Va, Clet, obre la porta, va. Clar, un moment. Jo li dic, mira, no obris fins que jo no sigui a dalt. Potser Charlie es desperta i puc saber exactament què ha passat. Perfecte. Llavors et dic que l'Angela Merkel diu, no ho sé, potser l'he deixat al paraigüer. Esteu llestos? Sí, estem llestos. Que divertit! Hauria d'haver sigut actor de debò! I la Cookie? Vinga, Hola, Cris, hola, Helena. vinga.
va dir no ho sé, perquè jo no he provat mai de Can de Gat. Perdoneu el retard, que ens hem perdut moltes coses. Que l'Eni t'expliqui la història. La màquina de Merkel i de Can de Gat. Trobo que dit així fa força gràcia. Esteu tan macos! Ai, Cuqui, el teu vestit em torna boja. D'on l'has tret? Almenys té 60 anys, Era de la meva besàvia, saltant d'una Rússia. És el que et vas posar per la distròfia muscular de No, juny? és pel que l'emfisema de l'agost. I aquest coixí, que és un regal per en Xavi i la Mayra? No, és per la meva esquena. Ai, estàs bé, amor meu? Sí, pitjorrín. Ai, tu sempre amb aquests problemes d'esquena. Ha de ser molt molest, oi? No tant, ho puc fer tot, excepte seure'm i aixecar-me. Escolta'm, Leni, aquell és el teu BBB? Trobo que per fer 4 dies que el tens, Déu-n'hi-do la pallissa de quilòmetres que li deus haver. No. Un boig ha sortit disparat del seu dret i m'ha donat un cop que m'ha deixat sec. Però si té 16 quilòmetres només el cotxe. Ara, jo tinc una estrabada que coi que ni us ho explico. No me'n parleu d'estrabades perquè n'he tingut una tortura, Una amiga meva em va tenir durant 6 anys. Un paquet de tífani! Ai, Déu meu! He trencat alguna cosa aquí la meva portada. Era un gel de cristall de Bohèmia. Ai, sí que em sap greu, Clem. I ho sento. Carinyo, no pateixis que ha estat un accident. Va, us en comprarem un de nou per suposat. Que consti que jo no t'ho he demanat, Voleu prendre alguna cosa cap dels dos? Jo sí que prendré alguna cosa. Això sí que són amics. M'encantaria un bourbon, sisplau. Hauria hagut de deixar que ho recollís Mauro, Ai, linda. Tern. Gràcies. On és en Ken? Aquest és el de Xavi. Ai, la Mayra? La Mayra és la Raquel. Estan esperant que s'acabi de vestir. Què passa? Ai, ja està. És que de vegades m'agafo un pinçament aquí a l'esquena que tal com em ve, se me'n va. Estàs bé, croqueta meva? Ai, sí, cuquet meu. Ningú vol anar a fora a prendre alguna cosa? Fa un vespre preciós, A veure. Què coi està passant? Què vols dir? Penseu que no me n'he donat. 3 persones que em volen servir la copa. La Cris que vol que escolti una acudit de la Merkel. El Leni que vol que sortim tots a fora. Tots plegats. A veure qui la diu més grossa. El per què no en tinc ni puta idea. M'equivoco? Oh, ara entenc que fotis aquestes clavades als teus clients. Molt bé. Algú li hauria d'explicar. Explica què? La sorpresa! Quina sorpresa! La sorpresa de la festa! Però quina sorpresa! Ai, el meu gust és la cosa més maca que us pugueu imaginar mai. Que sí, Claire? Sí, i tant. La cosa aquella maca! Explica-ho tu! Sí! Oh, i ara que tu ho explicaràs molt millor. Sí. Podeu que us interrompi, però és que ja hauria de ser. Ja t'ho juro! No, vaig jo! Ai, gràcies! Ai, el coixí! Ai, sí, té el coixí. Ai, gràcies! Estàs bé, polleta meva? Ai, sí, pollastre meu! Bé, a veure, va, doncs, quina és aquesta sorpresa tan fantàstica? Bé, doncs que en Xavi i la Maica van pensar que com que celebraven el seu 10è aniversari amb els seus amics més íntims, doncs que ho farien sense criats. Ni ningú. I no t'atrella, oi? Només nosaltres sols, sense
Ningú. Ningú. Jo treballo 14 hores al dia. Cuino 37 àpats a la setmana. Cuino per al meu programa. Cuino per a la meva família. Cuino per als meus amics. Cuino per als meus gossos. És que jo em pensava passar una jornada tranquil·la i agradable, Què hem de fer? Cuinar. Sí. Vols dir que ens hem de passar la nit a la cuina cuinant? Bé, tot, excepte en Xavi i la Maida. La Clara i jo li hem dit que es quedessin a dalt, descansant i que no patissin, que ja els avisaríem quan estigués tot enllestit. I què hi ha per sopar? Hi ha de tot. Carn rostida, gallina i fumat, ànec i pasta. Sí. Perquè ens hem posat els nostres millors vestits per passar-nos el nit a la cuina fent el sopar. Home, Cuqui, aquest no és el teu millor vestit, És un vestit polonès de fa 60 anys. Perdona, guapa, aquest és un vestit rus de fa 60 anys i no és polonès. No crec que el vestit sigui un tema tan transcendental per discutir d'aquesta manera. Sisplau, no crideu, perquè si en Xavi i la Maida ens senten, els donarem la sorpresa. Però quina sorpresa! Que no era idea d'ells. Està bé. No vull que per culpa meva aquesta festa se'n vagi en orris. D'acord, jo prepararé el sopar i l'Erni pararà la taula i servirà els plats. No m'ho sisplau. Carinyo, ningú ha dit que ho hagis de fer tot tu. Home, però si ho vol fer que ho facis, clar que sí. Per nosaltres cap problema. I si la fa feliç pot netejar la casa i tot? D'acord, doncs d'acord. Doneu-me 3 quarts d'hora i us prometo que el sopar d'aquesta nit serà el millor que m'hem tastat en la vostra vida. Com ha estat això? No passa res. Tot està controlat. L'Erni, hola, Cuqui. Cris, pots pujar un moment, sisplau, corre. Ai, que perdoneu un momentet, em sap molt de greu. Odio aquestes situacions. A veure, això estic somiant o això era un tret de pistola? Home, no, què dius un tret de pistola? Home, no, era tub d'escapament d'un cotxe cap a dalt. Quanta sort, Charlie! Sisplau, puja a dalt. No cal que pugis. A dalt ja hi ha la Cris i en Kenny, en Charlie, la Maina, si hi ha més gent a dalt que nosaltres a baix. Sisplau, si això ha estat un tret de pistola, tu no pots fer com si aquí no hagués passat No, res. ja ho tinc, ja sé que està. Ja està, clar, ja està. Un globus. Sí. Han estat inflant globus per la festa durant tot el sant dia. I quina mena de globus era aquest? Un d'Eurostàtic, potser? No! Què estem fent? Va, si ja hauríem de tenir el sopar llestit. Què vols, que en Charlie i la Maina es morin de gana? Va, tu i la Cuqui, per què no comenceu a anar a la cuina i aneu fent el sopar? Tu podries preparar unes copetes i fem alguna cosa de beure mentre... Un ditet de conyac, Claire, posa una mica de música, va, i així ve... Jo ara torno. Ningú dient que pel soroll això era un tret de pistola. És igual, nosaltres el que hem de fer és començar a preparar el sopar. Va, ajuda'm a aixecar-me. Sí? Senyor Clay? Oh, sí. Ara mateix em connecto, Fins ara. Merda, és el grup de teràpia de divendres a la tarda. Tinc sessió online amb ells. És veritat, carinyo, és igual, tu fes. Jo ja m'aixeco tota sola. Digui? Doctor Darli, sóc la Claire. Sí, el meu marit l'ha trucat, però ara està enfeinat. D'acord, ja li diré que el truqui. Adéu. Qui ha trucat? Era el doctor Darli. Hòstia, Cuqui! Ai, no, és igual, no et preocupis, que jo ja estic acostumada, Així em baixa la tensió de l'esquena. Tranquil, no sé. Carai, no et deus avorrir mai casat amb una dona com aquesta, On tens l'Erni? Allà a la cuina, amb el seu grup de teràpia de divendres al vespre. I estan tots allà dintre? No, ho fa online. Què ha passat allà dalt? Ha pres mal en Charlie? En Charlie, què va? Si en Charlie està dormint. Ha estat esquent, agafa la pistola, li ha volgut guardar l'armari perquè en Charlie no la trobés. Però s'ha entrebancat amb les salpilles en Charlie, s'havia disparat la pistola i ja no sent res ni d'una orella ni de l'altra. En què no, Charlie? Què? En Charlie no s'ha ni mogut, si encara està flipant amb els vàliums que s'ha fotut. Doctor Dali, torno a ser el meu largans, faci'm el favor de trucar-me, sisplau, és important. Escolta, i per què en Quer ha fet pujar la Cris allà dalt? Perquè parlés amb el mitjà en Quer sobre la sordesa aquesta que havia agafat. Ell no hi podria parlar amb el metge perquè no sé res, no podria parlar per telèfon. Jo me'n torno d'agafar. Escolta, i això vol dir que la Cris li deu haver explicat al metge que s'havia disparat una pistola?
és que en Ken estava passejant pel jardí quan se li ha disparat a un pam de l'orella a la tapa de la bomba de l'aigua. Li hagués dit, però no ho ha pogut fer perquè és que el metge no hi era. Doctor Dudley, Leonard Gans, gràcies per tornar-me la trucada, sí. Sí, li explico. Miri, farà uns 20 minuts estàvem conduint cap a casa en Charlie Bro. Quan de sobte ha sortit disparat d'un granx un cotxe, m'ha fotut un cop, m'ha deixat sec i ara tinc aquí una... No el truco per res, Charlie, per què? El doctor Dudley també és el metge d'en Charlie. No, en Charlie està bé, ara està a dalt descansant. La Chris Gorman? Que també coneix en Ken i la Chris? Ah, sí que l'ha tocat fa una estona, oi? També és el metge d'en Ken. Potser té l'exclusiva. Vols fer alguna cosa de profit i no quedar aquí plantada? Posa una mica de música, per exemple, va? Digui, doctor Dudley, m'ho pot tornar a repetir, sisplau? Que em posi una compressa freda pel coll, molt bona idea. Si s'espera un momentet, vaig a buscar la Chris. No pengi, sisplau. Això em supera! I jo no sé posar música, Lenny! No sé de posar música, jo! Ets més inútil que un gra de pus al cul. Vaig a buscar la Chris. No! Doctor Dudley, no, la meva dona que pateix molt perquè té un gra de pus al cul. Però què? No és important. No està infectat ni res d'això. No pengi, sisplau. Ara que et deixa li haurem de fer un regal gran. Li podríem portar la cookie perquè l'agafi com a pacient. Vols anar a mirar l'Ernie on és amb la meva copa? M'ha semblat sentir en Lenny per aquí. Li porto la seva copa de conyac. Dóna-la, que jo li donaré més. Gràcies. Com està la cookie? No gaire bé. Li he portat unes quantes aspirines pel mal d'esquena, però m'han caigut totes a dins de la salsa. Mira que bé, així ens passarà el mal de cap a tots. Escolta'm, Ted, que ha dit el Lenny que ha sigut aquell soroll? El què? El tret de pistola? Ah, sí que era un tret de pistola? Volia dir que tu et pensaves que era un tret de pistola. Ah, però tampoc no era un globus. A mi no m'enganya. No, era un pot d'escuma d'afaitar que has explotat. He explotat un pot d'escuma d'afaitar. Sí, però no pateixis que l'atac en marxa amb una mica d'aigua. Això és al·lucinant. Ernie, m'has d'ajudar, Has de venir a treure les escombraries a fora. És que encara no he acabat amb el grup de teràpia. Oh, sí, s'estan discutint entre ells de mala manera. He tret el so per no sentir-lo. Va dir Ernie, sisplau, que m'has d'ajudar. Passa. Ara baixa i estigues tranquil. Aquestes coses no duren gaire, de seguida et passarà. Vols dir que aquesta no se'n durarà gaire? Passa a l'habitació del convidat. Descansa. De seguida et trobaràs millor. Vols dir que no serà millor que vagi a l'habitació de convidats que descansi una mica? Això! Molt bona idea! Va. Lenny, què li ha dit el metge a la Chris? No li ha dit res, li ha donat el telèfon d'un altre metge perquè creu que tampoc es trobava gaire bé. I a mi el coll, Claire, m'està matant. On és el meu cunyat? Què és aquest? Ha vingut el teu cunyat? No! Cunyat! El meu cunyat! Sobretot, si ve el teu cunyat, no li diguis res d'això d'en Charlie. Val més que ningú sàpiga res fins que no hàgim sapigut què ha passat. Vale, passa. Claire, m'hauries de venir a ajudar, perquè mira jo com vaig. Resulta que l'Ernie ha sortit a treure les escombraries per la porta de la cuina, la porta s'ha tancat i ara ell no pot entrar. Podries anar, sisplau, obrir la porta, sí. I tant, dona, que si no el trobaríem molt a faltar, He fet la volta a la casa perquè no m'haguessis d'obrir la porta. Ei, hola! Ai, de res! Ai, ha anat a obrir la porta a l'Ernie perquè pugui entrar a la casa. Molt bé! Cuqui! La olla amb la pasta i l'aigua està bullint, està sortint tot! Però que no has abaixat el foc! No, jo no en sé d'aquestes coses. No miro el teu programa. Ja hi vaig jo! Ernie, sisplau, porta un altre bosc de gel perquè mira, se'm fa rebentant i vaig tot enxampat. Continuo sentir-me com un dels meus pacients. Bé, tot bona meravella! Tranquil·la, sona la cuina. Oh, Déu, em fumaria un abano sencer sentit gresut. Sembla que tinc una xandelera als braços amb aquesta al·lèrgia que m'ha sortit. Oi, ja saps què li ha passat a l'Ivet? S'ha quedat sol. Millor per ell, així s'estalvia tot això. Però per
sí el que està passant aquí. S'està acostant una altra cotxe. Que sabíeu si havien convidat algú més? Ah, Harry i la Joan! Però no poden venir, són de Venezuela. Però va dir que tocarien aquí. Des de Venezuela? Doncs llavors potser sí que el món sencer sabrà què està passant aquí. Llavors qui és que està aparcant a la porta? Ah, potser és la Mayra, potser és No, la Mayra té un Porsche, això és un Audi. Pregunta-li al Ken, potser ell ho No, sap. ara mateix en Ken només ens pot entendre llegint-nos els llavis. Deu ser la Tuti que ha fet explotar el microondes de aquí, oi? Va, Cris, vés a veure què ha passat a dins. Claire, posa't a la porta i averigua què ha vingut. Jo vaig a la mensaje. Ai, merda! M'he cremat els dits! Ai, no! La mare que el va parir! Me cago en la puta d'oros! Però què ha passat? Què ha passat? Mira, el Cuqui li ha caigut la gerra a terra, i ha relliscat, i s'ha aferrat al cantell de la cuina. Això ha fet trontollar l'olla bullent que li va caure al damunt. Doncs jo l'he agafat i l'he deixat damunt de la taula. Llavors he trencat la gerra d'aigua de vidre i els vidres s'han fet nícoles. Han anat pels aires i han anat tots al braç de la Cuqui i ara s'ha barrejat com una truja en una matança. Necessito unes ganes d'empenar per la Cuqui i unes crema pels meus fills. Mai no havia passat tantes coses en tan poc temps. Oh, uau, no s'ha al·lucinat. Amb el mal que em fa i no s'ha deixat ni una paraula. Sí, vés a buscar unes gasses. Què hi fas aquí aturat com està aquí? Vés a buscar unes gasses. Volia saber si hi havia un altre capítol a la història. Ai, perdona, Claire, havies demanat alguna cosa per veu, oi? Sí, em sembla que tens coses més importants en les que pensar. Ah, sí, vaig. Perdoneu, Saps si em comença a semblar això? El desembarcament de Normandia. Ja, per tant, no vull saber qui és ni m'importa, però una mira tu. Són en Glenn i la Cassie. En Glenn i la Cassie i Cooper, junts. Sí, així és com van caminant. He sentit a dir que tenen problemes. Caminant no. Ai, mare meva! Sabies que en Glenn acaba de presentar-se com a senador per l'estat de Poughkeepsie? I què? Home, que el que més li convé ara mateix és entrar en aquesta casa i veure's involucrat en un intent d'homicidi encobert. Ja pot dir no la seva carrera política? Pues i tant. Potser a aquest se li contesta una cosa abans no el toquin al timbre. Serà una campanya electoral un pèl dura. Haig d'anar al lavabo, pots obrir la porta? Sí, home, jo no havia fet anar a la boca encara no hi Sí, que és catalància, el de la Mayri? Sí, però abans no tocava anar a la porta. Mira, saps què et dic? A la merda de la porta, ja l'obrirà algú altre. Som-hi! Déu! Que truquen a la porta! Cris! Claire! Que em crida algú! No, no és a tu, Ken! Torna't a posar la tovallola! Cris! Claire, per favor! Lenny, ja tens les cases d'embenar? Però que no pensa obrir ningú? Aquest en deu estar preparat una de grossa allà dalt. Hola, bona nit. Bona nit, passeu, passeu. Perdoneu, no sé on som tots els altres. Què vol dir? Que som els primers? No, ja ha arribat tothom, però s'han dispersat, com si diguéssim. Em pot preparar alguna cosa per beure, sisplau? Un whisky doble. Jo faria llima, sense gel. Sí, ara mateix. Ai, em sembla que no ens coneixem. Soc l'Erni Cusack. Hola. Hola. No, me regals en aquella tauleta, sisplau. Allà, sí. Bé, perdoneu això dels dits. Ha estat un petit accident a la cuina. Vaja, sí que ho sento. M'encantaria estar aquí fent-la petar una miqueta. Però és que la meva dona no para de rajar sang a la cuina. La seva dona. Sí, la Cuqui, resulta que la gerra d'aigua de vidre s'ha trencat i s'ha tallat el braç. I jo m'he cremat els dits. Quina desgràcia. No, però no res, no pateixi. El sopar estarà enllestit de seguida. Molt de gust de conèixer-los. Vaig a pagar. Estrany que ja no tinguin una cuinera xinesa. Estic bé? Sí, molt. Em sento com un drap brut. No, dona, estàs preciosa. Aquest pentinat no m'està gens bé, oi? Ja m'he fixat com em miraves els cabells al cotxe. No te'ls he mirat. Ah, no? Què miraves, doncs? Em penso que la carretera. No m'equivoco mai.
Quan sempre suportes la roba que porto? M'encanta aquest vestit. Sempre m'ha agradat. Aquesta és la primera vegada que me'l poso. Sempre m'ha agradat el teu estil a l'hora de vestir-te, vull dir. Ui, ets tan difícil de complaure. És que no puc més. Però què he dit? Però si és el que no dius el que em fa posar realment histèrica. El que no dic? Però com puc fer-te posar histèrica si no dic res? No ho sé. A les mirades que em fas. No t'he fet cap mirada. Sempre m'estàs mirant. Perquè sempre em demanes que et miri. Ui, seria tan maco que no t'ho hagués de demanar mai. Seria tan maco que no haguessis de necessitar mai que em mirés. Així no caldria que m'ho demanessis. Semblem una parella d'aquells col·laboradors de la tele que l'únic que fan és mostrar les debilitats humanes. No Déu me'n guarda haver-te d'ensenyar les meves debilitats humanes. Em podria despertar demà amb els papers de divorci a la mà. Però què t'ha agafat últimament amb això del divorci? Mira, Gai, no sé què cony vols de mi. De debò que no ho sé. No vull res de tu. Oh! Vull dir que m'agradaria que estiguéssim de la manera que estàvem abans d'estar de la manera que estem. És que em faràs tornar. Boig, em faràs tornar. Oh, vull tornar a casa. No, quasi. No podem tornar a casa. No. Ja no veus que acabem d'arribar. Encara no hem vist a ningú. Doncs no crec que pugui aguantar així tota la nit. Tothom sap com ens va. Són els teus amics. I tu esperes de mi que em comporti com si no passés res. Si no passa res, de què parles? Mira, ja n'hi ha prou de mentides, Ja n'hi ha prou. Tota la ciutat sap que tens un rotllo amb aquest tros de carn sense cervell de la Carol. Vols abaixar la veu? No hi ha res. Ho estàs exagerant tot de mala manera. Només he parlat amb aquesta dona i amb el seu marit en un parell de còctels, per l'amor de Déu. Un parell de còctels, Sí, un parell de còctels. Però que et penses que sóc imbècil? No. Et penses que sóc cega? No. Et penses que no sé el que hi ha entre vosaltres? Sí, perquè no ho saps. Mira, Gai, una cosa t'he de dir. M'estàs escoltant? Sí, no ho veus, que tinc les orelles dretes com un gos de caça. Ja fa un any que sé que tens un rotllo amb aquesta tal Carol Newman. Que al·lucinant, oi? Perquè me la van presentar fa 4 mesos. I ara fes el favor de parlar més fluix. El cambrer no ho està sentint tot. Però tu et penses que em preocupa un cambrer? No et penses que sóc l'única que sap el que està passant? Tots els meus amics saben que t'has embolicat amb un putot. Tota la ciutat em va plena, reggaeton, creu-me. Però què vols dir? No vas dir res a ningú, oi? Oh! Això et preocupa, Sí. Esclar. La teva reputació. La teva carrera. El teu lloc d'honor en la història d'Amèrica. Saps quin serà el teu lloc en la història d'Amèrica? Un segell commemoratiu de tu i el teu putot juntets a l'habitació d'un motel! Les verieges! No comencis a grapejar els teus quarts altra vegada. Et vaig dir que llancessis aquest cony de pedrotes. Et fan tornar boja. No, deixa! Glenn! Que sí! Ja m'ho he pensat que era vosaltres. Com va la cosa? Molt millor, gràcies! No és a tu, Ken! Són en Glenn i la Cassie! Hola, Len. Hola. Estem molt bé. Ken. Perfecte. Salut. Cassie, aquest és en Len. Cassie. Hola, Len. On són la Cris i la Claire? Ha vingut algú! Sí, són en Glenn i la Cassie a tu llit! Aquest és en Ken, que se li han tapat les orelles per un cop d'aire. I qui us ha obert la porta? El cambrer. El cambrer és aquí. Sí, s'està preparant unes begudes. Que estava sol. No, amb la cuinera. La Meili ha tornat. Oh, gràcies a Déu, hem estat ple d'estona sense l'ajuda del servei. Ah, sí? Sí. On són en Charlie i la Maia?
Charlie i la Mayra són a la seva habitació. Ah! M'ha caigut la tovallola, Len! Ara vinc! Ara vinc i te la canvio, haig d'anar a buscar unes gases! Perdoneu, haig d'anar a buscar unes gases, eh? Ara vinc. Mayra! Que puc entrar? Sóc en Len! Sí, pots entrar, endavant! Lenny, on t'has ficat? Ah, Glenn, ets en Glenn, oi? I la Cassi. Ja ens han dit que has agafat un cop d'aire. Que sembla un captaire? Sí, és que últimament no dormo gaire bé, saps? Ja ho saben els altres que sou aquí? Sí, acabem de veure en Lenny. Per cert, heu vist el Lenny? Sí, ha entrat a l'habitació d'en Charlie. Ho sento, no et sento. És que m'ha explotat la tapa de la bomba d'aigua un pam de les orelles. Vaja, sí que ho sento. Sí, és que m'ha explotat la tapa de la bomba d'aigua un pam de les orelles. Sí, ja t'he sentit. Ja ho saben els altres? Us han donat alguna cosa per beure? Sí, el cambrer. Els criats no hi són, perdoneu, però és que s'han anat a l'Orient o alguna cosa així. Vols dir que està bé del terrat? Això, sí, un cafè ben carregat, gràcies. Però primer vaig a veure si en Lenny està a l'habitació d'en Charlie i després baixarem tots plegats. Ara torno. Ves. Mayra, que ets a l'habitació d'aquí. Entro, Mayra? Sí, entra! Mayra, que ets aquí? Sí, sóc aquí, entra! Mayra, que entro, Sí, entra ja! Ara vinc. On vas? A esbandir els meus quants. Suposo que aprofitaràs a fer una trucadeta ràpida així que fotin cap, oi? Que hi ha algú aquí dintre? Qui hi ha? La Cassi. Qui és? Soc la Cris, al segon cas, ara surto. No he sentit el timbre de la porta, si no t'hauria obert jo mateixa. Hola. Hola, Glenn. Escolta'm, que passa alguna cosa aquí? No ho sé ben bé. A veure, a qui heu vist? Bé, en Lenny i en Ken. Ara fa un moment. El cambrer i la Maylí. Oh, el majordom i la cambrera són aquí? De que haver estat una pila d'hores allà dintre. Has d'anar al lavabo? Ui, no, ja estic, només faltaria. Doncs has deixat la porta tancada per dintre. Que hi ha algú? Hola, Cas, sóc la Claire. Ah. Ara surto. Molt bé. Hola, Cas. Hola, Glenn. Hola. Ai, que macos que esteu. Sí. On són els nois? Bé, en Lenny i en Ken són a l'habitació d'en Charlie i la Mayra. Per cert, la Mayra semblava una mica nerviosa per la veu que feia. Has parlat amb la Mayra? No, però l'he sentit quan parlava amb en Len i amb en Ken. Ostres, m'encantaria tenir una gravació de la conversa aquesta. Sabeu si algú ha d'anar al lavabo? Perquè jo hi he d'anar. El cambrer i la Maylí són aquí. No fotis. I on són l'Ernie i la Cookie? Bé, l'Ernie l'acabem de veure. És el cambrer, oi? No, ja. Bé, una menys. Així que fa poc que han tornat de l'Orient. Sí, em fa l'efecte que sí. Oh, sí que estàs ben informat. Sí. Per què tothom és a dalt a l'habitació d'en Charlie? Oh, no, per res. És que es veu que fan una cosa a la tele que no es volien perdre. Sí, molt bona. Sí, una cosa molt bona. Ei, què tal? Això ja sembla una festa de veritat, Escolta'm, em vols dir que esteu mirant
el documental aquell de la NBC. Ah, un documental de la NBC boníssim. Sobre en Dallonsis, com es diu, que no me'n recordo. El Hitler. El Hitler, això, un documental sobre en Hitler. En el seu aniversari de boda us poseu a mirar un documental d'en Hitler? De quan era petit. És que és un enfoc radicalment nou. Els sopars que l'han llestit de seguida. Un whisky doble tot sol. Eleni, ja tens les gases d'emmenar? Sí, no sé, deixa't allà sobre el Hitler. A la tele. Sobre la tele. Vaig a buscar-les. Escolta, perdona, però és que abans t'he confós amb el majordom. Ja m'ho he imaginat. Jo sóc psicoanalista. Quina vergonya. Jo sóc en Glenn. I com està la teva dona? Bé, té els dits encara una miqueta enrampats. Potser l'hauria de veure un metge. En Charlie en té una 10 minuts d'aquí. El doctor Daniel. Sí, ja li hem trucat, No pot venir, està molt ocupat. L'heu trucat pel braç de la Cookie? No, pel coll del Lenny. Sí, quan ha trucat ell li ha comentat lo de les orelles d'en Ken. Ja les tinc, ja les tinc! Un moment, tu ets en Glenn Cooper, de Poughkeepsie, que s'acaba de presentar com a senador de l'Estat. Sí, senyor. Oh, doncs tinc un amic molt íntim que et coneix molt bé. Ah, sí? Sí. Com se diu? Es diu Harold Green. Harold Green? El Harold Green? I tant que el conec, en Harold Green. I vam estudiar junts a la Universitat de Pennsilvània. Però fa molts anys que no el veig. Què fa ara? Ara mateix és soci parcial d'un club on només Irina i fa córrer rumors. Ernie, per què no vas a la sala d'urgències i li dones això, que la Cookie deu estar nerviosa, ja va. Sí, tens raó. El perrier de la teva dona. Molt de gust de conèixer-te, Que algú m'ajudi, sisplau! Necessito alguna cosa per beure. Què tal va la sordesa, què? Sí, una cervesa m'està bé, gràcies. Potser Charlie té algunes gotes per les orelles. Escolta'm, no hauries pas vist un pot de gotes per les orelles a la farmaciola quan has agafat les dades? Doncs no sé, no ho he mirat. Saps què? Ja hi pujo jo i miraré si... Ves. No hi vagis. Ja ho he mirat, no n'hi havia. No me'n recordava, però sí que ho havia mirat. Què dius, que hi ha un gat? Un gat? Està sonant un telèfon. Ja l'agafo jo. Sí, digui'm. Operadora, cridi més que no la sento. Com? Sí, passi'ls. Són la Joan i en Harry, truquen des de Venezuela. Volen parlar amb en Charlie i la Mayra. Ui, això no m'ho perdo. La Cassie és la cosina de la Cassie. Potser que la vaig a buscar, que ella hi durarà a parlar, segurament. Que qui ha dit que era la cosina? Joani! Soc jo, soc en Len. Què tal, com estàs aquí a Venezuela? Ui, aquí estem fent una festassa. I tant, estem tots. I... Clar que són en Charlie i la Mayra, home, com vols que no hi siguin en Charlie i la Mayra? Em dius si... Sí. Ja veus quina festa, que vols parlar amb ells? Clar, ara te'ls passo i tant. Claire, posa-t'hi. Oh, no, de cap manera. Volen parlar amb en Charlie i la Mayra. Vols agafar el telèfon? Cassie, és la Joan que truca des de Venezuela. Joan? Hola! No, sóc la Claire. Hola! Ui, una festa brutal! Sí. La Mayra està boníssima. Oi, si la veiessis. Porta un quimono vermell boníssim. Sí, ara te la passo. No pengis. Cassie? No, jo no, sisplau. Si no me la passes, et portaré els nens. Un any sense el col·legi, t'ho juro. Ara toca tu. No sóc de les germanetes de la Caritat. Cassie, la Joan i en Harry t'estan trucant, que no t'hi vols posar. No! Cassie? Joan? Hola, maca, carinyo. Què tal per Venezuela? No, sóc la Cris. Com, què dius? Que els has enviat un regal. Un gerro de cristall de Bohèmia. Ai, doncs quin greu, Em sembla que s'ha trencat. Espera que ara t'ho explica la Mayra.
Joan? Ui, et sento fatal, Em sembla que s'està tallant la comunicació. Ah, sí, que s'està tallant la comunicació. Vols fer el favor de sortir? Què passa? La teva cosina Joana està trucant des de Venezuela. M'han vingut els quarts a dins del vàter! Uns quarts de més de 2 milions d'anys! Ai, jo ja no puc més. Com et dic? Total, estàs sol com una tàpia. Però què dius aquí com un estaquinot, imbècil? I agafa els quarts a dins del vàter ara mateix! Digui! Ai, que el sopar ja està a punt. Va, que cadascú agafi un plat. Digui! Digui! Què ha estat això? Ets tu, Ken. Estàs esgarrinxant el plat amb la forquilla. Què? La forquilla. Cada vegada hi sento una mica més. Una mica d'aquí i una mica d'allà. Creus que puc fumar-me un altre cigarret? No, cigarrets no, gràcies. Encara no me'n sé venir. Tota aquesta història és tan difícil de creure. Creus que és difícil de creure? Perquè n'hem fet els impossibles per amagar-te la veritat. La Maia se n'ha anat. Sí, senyor. Els serveis se n'ha anat. Sí, senyor. En Charlie s'ha disparat un tret al lòbul de l'orella Sí, senyor. i espera absurd tot plegat. Sí, senyor. Com pot ser que no me n'hagi donat? Tothom amunt i avall. Ningú que obri la porta. Pot ser escuma d'afaitar que explota. Som cap de 5è dia de l'Hospital de Bellvitge. Com m'he pogut creure una història com aquesta? Sara, t'haig de dir que tu no se t'ha notat res. No? Doncs estava tan nerviosa per fumar-me un cigarret que he pujat a la situació d'en Charlie. He agafat un tampó, me l'he posat a la boca i he provat a encendre'l. Nena, però que no tens cap mena d'autocontrol. I tant, només me l'he fumat la meitat. Em sembla que a en Ken li passa alguna cosa. Potser és que encara té gana. Espera. Ken! Ken! Vols menjar alguna cosa? A veure, un moment. Em sembla que vol dir alguna cosa. Què hi ha, què? Ja no puc més. Aquest secretisme m'està matant. Ho sento molt, però ho he de dir. Mireu, la Mayra no hi és. Els criats no hi són. I en Charlie és a dalt a la seva habitació amb un forat de bala que li ha travessat l'orella. Si ha estat un intent de suïcidi, no ho sé ni m'importa, perquè ara ja estic més tranquil. Va, no pateixis, Ken, no pateixis, que ja ho sabem tot. Ja ho saps? Sí, en Lenny ens ho ha explicat. I t'ho ha explicat? En Lenny ens ho ha explicat tot. En Glenn t'ho ha explicat? En Lenny ens ho ha explicat tot. Quina ràbia, per favor, que es quedi sort del tot. Lenny, tu els hi has explicat? Vols fer favor d'acabar de menjar i deixar-nos en pau a tots? A veure, Lenny, tranquil, calma't. No veus que estàs suportant una gran pressió? Ah, i jo no! He suat com un porc no per fer veure que la Mayra encara era aquí. I m'he inventat diàlegs allà dalt i tot. He hagut d'imitar la seva veu, per si algú estava escoltant. Has estat tu? Hòstia, doncs ho he cregut tot, Has cregut? Hòstia, però tot. De debò, estàveu mirant un documental a la tele o no? Ah, sí, esclar, ho hem deixat tot penjat per veure Ascens i caiguda de Dolph Gilbert. Semblava tan autèntic que m'ho he cregut. I vostè, senyora Cooper, com es diu de nom? Quasi. I vostè, Cassi, havia notat alguna cosa estranya? Sí, des de fa uns 6 mesos aproximadament. Què vols dir? Què vol dir, Greg? Nosaltres hem de perdonar, Encara està molt afectada per la pèrdua dels seus quarts. Que sí, carinyo? Ai, doncs mira, podem trucar al dentista, perquè ho troben tot, Anells de casament, claus de cotxe... Una tieta meva li va caure la dentadura postissa dintre del vàter i li vau treure, No. Si no estàs avasat, no ho pots entendre. Els quarts tenen uns poders especials, de debò. Per netejar-los bé, s'han de rentar amb aigua de font natural. Sempre s'han de protegir de la llum directa del sol. I els fred acuradament cada nit, amb un raspallet de les dents molt suau i lleugerament fi. Mai es poden eixugar amb una tovallola. S'han d'acariciar.
Realment som molt delicats. Ja l'heu apuntat a un bon col·legi, el quart secret. A veure, ja està bé, Claire. Si els quarts li donen una sensació de plaer i de benestar, tu no n'hi has de fer res. No, Henry, no cal que em defensis. Els quarts encara seran aquí milions i milions d'anys, encara que desaparegui tot el planeta sencer. Cuqui! Dic que tot i el braç ferit has fet un sopat serè per treure's el barret, que sí? Era boníssima, exquisita. La pasta estava especialment bona. Però ningú pensa! Ningú pensa! Ningú pensa! A veure, un moment. Ningú pensa! Ningú pensa què? Què? Ningú pensa pujar allà dalt i veure si en Charlie és viu. Hi ha un silenci de mort allà. I tu com ho saps? Què dius? Oh, és veritat. Estàvem tots aquí parlant del menjar i tot, que ens hem oblidat d'en Charlie. Això mateix és el que estava dient. És cert. Pujo a dalt i acabem amb aquesta història. Va. Espera. Tots ens trobem en una situació prou delicada. No solament el futur d'en Charlie, sinó de tots nosaltres depèn de com desenvolupem aquesta situació. Ho dius per tu, bàsicament, oi? Doncs mira, no. Perquè si hem sigut els últims d'arribar. Ens hem enterat d'aquesta història només fa un minut. O sigui que no hi estem gaire implicats, que diem. Nosaltres tampoc, perquè m'ha estat cuinant tota l'estona i ningú t'ha explicat res, ho sento. Sí, jo volia trucar a la policia, però què no m'ha deixat? Digue'ls que jo volia trucar a la policia. En Lenny volia trucar a la policia. Així que m'ha dit que en Ken és el responsable de tot, que és ella qui ha de pagar els plats trencats. Això no. Pris, no dèiem això. No, ningú ha dit Exactament això. estàvem dient això. Ningú està acusant ningú de res. No, l'única cosa que estem dient és que si per casualitat s'hagués d'assenyalar algú en concret, aquest algú seria ell. Només dèiem això. No m'ho puc creure. En Ken gairebé es queda sol per tota la vida per protegir en Charlie i tots els que esteu en aquesta habitació. M'esperava alguna cosa més dels seus amics. Mare meva, quina colla de cagats. Has sentit el que em dic, Ken? Charlie, com estàs? És en Charlie. Qui és en Sandy? Sí, estem tots aquí baix. Sí, som en Ken, en Len, en Glenn, la Cassie, la Cookie, la Claire i la Chris. Ai, que estrany. Us heu fixat que tots els noms de dona comencen amb C de casa? Sí, menys Maida. El seu segon nom és Clara. Sí, però és que tots els noms d'home sonen igual. Len, Glenn, Ken. Ah, sí. Excepte Charlie i Ernie. Sí, però Charlie comença a ser de casa. A veure, que no estem jugant als mots encreuats. Voleu deixar que parli per telèfon? Ho entenc perfectament. Clar, és perfectament comprensible. Charlie, tu tranquil. Fes el que hagis de fer allà. Nosaltres ens esperarem. Necessita temps. Vol pensar? Què dius? Que es vol penjar? No, que vol pensar. Pensar, no penjar, pensar! Què passa? Déu meu! Les orelles m'han fet pluf! I se m'han destapat! Ja hi sento! Però, noi, quin soroll que hi ha aquí, si sembla el metro. Impressionant, oi? Doncs jo començo a tenir un mal de cap de tota la meva puta vida. Ara me'n recordo. De què? El cognom de l'Ernie és Cusa, i comença a ser de casa. Fins ara no te'n recordaves del cognom del teu marit? Fins i tot em puc sentir el pols. Va una mica accelerat, però Déu-n'hi-do. Glenn, vull tornar a casa. Vols que et cridi res? Ui, no pateixis! Me'n vaig caminant. Caminant 22 quilòmetres, quasi esperen. Vol fer el favor d'esperar? Em fan una pena i pobra
vosaltres en el meu grup de teràpia no necessitaria més pacients amb tot el que em queda de vida. Calleu! Calleu! No us puc sentir! A qui pot sentir? En Glenn i la Cassie estan allà fora on aparquem els cotxes. Us ho juro que els estic sentint. És un pastor alemany. Sí, ella li està parlant d'una dona. Està molt histèrica. Oh, i tant! Oh, quina puntada de peu que acaba de donar en aquell cotxe! De qui és el BMB? Merda! No! Segur que li ha fotut una puntada al pantoló. Ara caic! De què? És en Glenn Cooper! En Glenn és el pare i la Mayra m'està tenint un rotllo! N'estàs segura? Pensa una mica, la Mayra està treballant com una boja en la campanya d'en Glenn. 2 o 3 nits per setmana, molt tard, a les nits. Esclar! I en Charlie no és imbècil, ho descobreix tot i posa la Mayra entre l'espasa i la paret. I ella confessa, llavors ell la fa fora de casa i també fa fora el servei. I llavors s'intenta volar el cap. A veure, això tu no ho saps segur. Hem de treure's aquestes pardalades del cap. Mireu, pujo a l'habitació d'en Charlie, parlo amb ell i que m'expliqui realment el que ha passat. No, espera't un moment. Aldo. Segons en Charlie, només la Cris i jo sabem que ha estat ell el que s'ha disparat el tret de pistol. Això és cert, perquè a mi no me n'ha dit ni una paraula. Tota l'estona portava l'orella tapada amb un coixí. Esclar, vols dir que ell no sap que nosaltres ho sabem tot. Exactament. Ell no sap que vosaltres ho sabeu tot. Ai, aneu massa de pressa, Mireu, aquest és el meu pla. Jo li he dit a en Charlie que no li havia dit res a ningú. Però llavors t'has avançat i ho has explicat a tothom. No, perdona, jo només ho he explicat a tu i al Lenny. Ha sigut el Lenny que ho ha explicat a tothom. Bé, doncs llavors tu ho has explicat a tothom després que el Lenny ho expliqués a tothom. I torneu a parlar massa de pressa. A veure, mireu, el meu pla és aquest. En Charlie només sap que jo sóc l'únic que sé que s'ha tirat el tret de pistol. D'acord? Per tant, jo pujaré a l'habitació d'en Charlie. Ell em preguntarà: esteu tots aquí? Jo diré sí. I ell em dirà: els has explicat? I jo diré no. Aleshores ell em dirà: si jo no sóc a baix, si la Mayra no és a baix, si el servei no és a baix, què els hi has explicat? Diu que sí em farà una de brossa, Ui, què? Ha vomitat a sobre el cotxe. No! Li acaba de donar una bufetada en Glenn i li surt una sang del nas! Ai, Cookie, avisa'm quan s'hi torni i ell la bufetegi amb ella. No em feu el favor de callar? No em deixeu escoltar el que estic pensant. Què estava dient? Has dit que jo sóc l'únic que pot pujar de dalt. Aleshores en Charlie em preguntarà si sou tots i jo li diré que sí. Aleshores ella em preguntarà... Molt bé. A veure, ja ho tinc. A veure, ja ho tinc. A veure, en què li diran a Charlie? Que ens ha explicat que en Charlie aquest matí li han estripat una enorme berruga de l'orella, però que no li està molt bé. Després, a la tarda, la mare de la Laika s'ha trencat l'os de la pelvis. L'ha hagut d'acompanyar a l'hospital i s'ha quedat tota la nit. El servei, pensant que no es feia la festa, han deixat el menjar per aquí al mig i se n'han anat. Tot ha sigut tan ràpid que no ens han avisat. Nosaltres hem arribat, hem vist el que havia i hem decidit fer la festa. Jo no ho veig creïble, això de l'os de la pelvis. Però per què? Perquè la seva mare va morir fa 6 anys. Doncs mira, ha sigut el seu pare. El seu pare viu a Califòrnia. Escolta, si només li han tret una berruga de l'orella, l'hauria pogut portar ella a l'hospital, I hauràs de pensar en una altra cosa, perquè això... He pensat la berruga, el pare, la mare, la pelvis, és que no estan contents en res. Però és que aquesta història no té cap mena de lògica, no és gens plausible. Que som el telèfon! Sí, que ja ho sabem que és el telèfon. Què et Podeu penses? calmar-vos tots una mica i ja està, A veure, sí, digui. Sí que hi és. De part d'aquí, sisplau. Molt bé, un moment, sisplau. És una dona que demana per anglès. I què diu? Sí, per la veu, sembla la manya. Sí, allà té collons la cosa, Vaig a buscar-lo! No, espera un moment. Sí, en aquests moments no hi és, no ha sortit a fora. Puc dir-li qui li truca? Sí, esclar. No pensi, sisplau. És que no ho sé. Potser ho és o potser no ho és. Qui era que li has preguntat? Ha dit, soc una amiga. Com ho ha dit? No sé, ha dit, soc una amiga i ja està.
Home, doncs es pot dir de moltes maneres. Soc una mica, es pot dir nerviosa, es pot dir convençuda, es pot dir borratxa. Espantada, culpable, mentidera... Grollera, perplexa, maliciosa. Ètica, atònita, anònima... Que la sent jugant a l'esclar, per mort de fi. Va, espera, dona'm el telèfon. No ho ha demanat per No, tampoc ha demanat per tu. Jo conec molt bé la veu del Maire. Dona'm el telèfon. Digui. No sóc anglès, sóc anglès, un amic d'anglès. No, en què han anat a buscar anglès a fora? Disculpi'm una pregunta, que no ens coneixem? Perquè la seva veu em sona. Ah, va, impossible. No pensi, sisplau. Diria que no és la Maire. Però qui t'ha sonat la seva veu? A mi m'ha sonat com a la Meryl Streep. La Meryl Streep? Per què puc trucar que la Meryl Streep? Jo no he dit que fos la Meryl A Streep. veure, això no és cap joc. Què? Vols de buscar anglès, sisplau? Hola, sí, en què no acabem de buscar anglès? Sí. Hola? Hola? Ha penjat. Deu haver sospitat alguna cosa. Xxxt, calleu! Calleu! Sento un altre soroll. Deu ser el pou per aterrant a Londres. Un cotxe arriba a la casa. Potser és la Maire. O potser són la Joan i en Harry que arriben des de Venezuela. Tenim un problema. Oh, Déu, i quin problema? Quin? La policia. Està arribant un cotxe de la policia. T'ho he dit que havíem de trucar a la policia. Ja mira què ha passat. La policia ja és aquí. Qui pot haver trucat a la policia? Potser està en Charlie, que potser és la Maire. Podeu tranquil·litzar-vos tots d'una vegada. El que hem de fer és pensar què hem de dir quan entri. Oi, estan intentant parlar amb la Cassi, però ella no vol baixar el vidre de la finestreta. Però, Glenn, per què l'has deixat allà fora? No veus que no està en condicions de respondre les preguntes de la policia? Ah, però sí que està en perfectes condicions per trencar-me el nas. I tu et presentes a candidat a senador de l'Estat? Ni candidat a repartidor de pizzas et deixava ser jo. Però què collons agafa ara? Tinc a casa un nen de 6 anys que es comporta millor que nosaltres. Doncs collonut, porta-li que parli ell amb la policia. Vols fer el favor de no posar-te nerviós? El capdavall no té cap culpa. I ha sigut l'única que s'ha vist en cor de trucar al doctor Dalli. El doctor Dalli? Però si l'ha trucat tot Cristo, el doctor Dalli. Si el seu número apareix a les pàgines clares a la Xina. Potser el doctor Dalli ha trucat a la policia. Ja sona el replà de l'estat. No hem de deixar que vegin en Charlie. No hem de deixar ni que ell baixi cap aquí ni que ells pugin cap allà. Una esmena important. Res de falses declaracions. Hem de tenir-nos a la llei. Tothom està d'acord amb aquesta I esmena? tant, molt d'acord. Hem de tenir-nos a la llei. Hem de seguir els camins de la veritat. Hem d'obrir els nostres cors a aquesta gent tan magnífica que està aquí fora. Però tu estàs tarat del cap o què, collons? Ens hem d'inventar una cosa que ja està aquí a la porta. Esclar, ens preguntaran pels trets de pistola. Què els hi diem dels trets de pistola? No faig broma. Us ho juro per Déu, parlo seriosament. No crec que em pugui matar el Pipi. Ja ho tinc. Els hi diem que cap de nosaltres no hem sentit cap tret de pistola. I jo crec que n'hem de mentir. I on és aquella premissa tan important que has dit abans? Avui ens assaltem. Ja la tindrem en compte un altre dia. Si em deixeu anar a la lavabo, torno, us ho juro. No, jo el que dic és que el deixem tirat, que cadascú salvi la seva vida i que el pistol aquell parli amb la policia. Ja està bé. Calma't. Hem de pensar. Pensem. Per què no hem sentit els trets de pistola? Pensem. Ja ho tinc. És que som sords. Ens reunim un cop a la setmana, som sords i no hem sentit el timbre de la porta. Ara ja saps per què diuen aquí, oi? Ja ho tinc. Estàvem mirant aquell programa de Hitler. Els canons estaven bombardejant Berlín i per això no hem sentit res. Però que no hi ha hagut cap programa de Hitler, que m'he inventat aquesta ensarronada per enganyar aquest tot de cul. Ei, començo a estar fins aquí de tu, Lenin. Xxxt, calleu-vos. Hem d'obrir la porta. Tens raó. Claire, obre la porta. No puc. Jo m'encarrego de la música. La música! Esclar! Esclar, què? Havíem posat música. Estàvem ballant. No hem pogut sentir cap tret. Claire, posa la música.
sobrecava. Quina? Algú de nosaltres ha de fer de Charlie, per si de cas. Per si de cas Per si de cas la policia vol interrogar en Charlie. En Ken té raó. En Charlie no està en condicions per respondre a la policia. Però en Charlie ni ningú, si ningú no sap com anar a la història. Bé, però sigui quina sigui la història que ens inventem, ha de ser una història que a nosaltres no ens comprometi. Mai no havia vist un vaixell enfonsar-se tan de pressa. En Ken té raó. I estic d'acord. Algú de nosaltres ha de fer de Charlie. Escolta, no és il·legal fer-se passar per una persona que ja existeix? Sí que és il·legal, estimada, però només si es fa bé i ningú se n'adona. Encara que no us ho cregueu, actualment estem casats amb aquests paios, Però estem parlant de suplantació de la personalitat, que això és un delicte major. Què voleu, malgastar els propers 30 anys de la vostra vida en una presó d'alta seguretat amb les bou imposar? Un moment. Farem una cosa. Ensenyarem 2 dits de la mà, o 1. Si 3 de vosaltres ensenya el mateix i un ensenya el diferent, aquest serà el que farà de Charlie. D'acord? Vale. Vinga, som-hi. 1, 2, 3. Hosti, és igual, va, una altra vegada, tornem, vinga. 1, 2, 3. Collons, una altra vegada, va, tornem, va. 1, 2, 3. Lenny! Lenny, què? Lenny, tots hem tret 2 dits i tu n'has fet. No, jo he tret 2, el que passa és que se m'han enganxat i semblava un, perquè no m'he pogut treure encara Ai, no, Lenny, que has tret un dit. No, que n'he tret 2. Ai, Lenny, que has tret un dit, no t'hi creu a més! Ai, no veieu que home va treure la carrera de psiquiatria en matrícula d'honor, Puja allà mateix, Lenny. I no baixis fins que et cridem. És que em fa por. I si em passa el mateix que li ha passat a Charlie? Ja n'he pres? Posa música. Vinga, cadascú amb la seva parella. Va, som-hi! Exigeixo una disculpa. Em pot dir què està fent vostè aquí? Em sap greu, senyor. No era la nostra intenció forçar la porta per entrar. I per què no ha trucat abans? Ho hem fet moltes vegades. Moltes vegades. Nosaltres no hem sentit res. Doncs m'imagino com que la música estava tan alta, no deuen haver sentit res. Ah, esclar, la música! Això no us hem sentit. Sí, i jo que pensava que estrany que no truqui ningú. Però clar, sí que trucaven i no el sentíem. He acordat per això, per la música. Perquè està... Bé. I em pot dir què hi fa vostè aquí? Bé, es tracta només d'una mena d'investigació de rutina. Soc el Sergei Wells, és la feina és la gent Patti. És seva la casa, senyor. Mira, no, jo he vist que a una altra casa, a un altre lloc, aquí no vinc. Sí, jo també he vist que a un altre lloc. Ens pot dir a què devem la seva visita, sergent? Molt bé, tranquil·litzis, senyors, no passa res. Només els vull fer un parell de preguntes. Puc saber qui és el propietari d'aquesta casa? Bé, amb molt de gust, li diria, però em penso que el procediment primer que ha de fer servir és explicar-nos per què ens ha de fer aquestes preguntes. Vostè és advocat. Sí senyor, sóc advocat. Bé, com a advocat ha de saber que no està obligat a contestar-me cap pregunta. Només demanem a tots vostès una mica de col·laboració per dir-me qui és el propietari de la casa. Brock, és Charlie Brock. I pot dir-me si el senyor Brock es troba present aquí? Però jo no ho sé. Chris, que saps si en Charlie és aquí? En Charlie? Oh, em sembla que ha sortit a passejar el gos. Aleshores tornarà a mirar. Ai, no ho crec, Perquè és un salsitxa i fan uns passets tan purs. No, ja és aquí. Ja ha arribat. Aleshores puc veure el senyor Brock una estona només? Sí, però vostè comprendrà que ha arribat en un moment molt inoportú, perquè, com pot veure, estàvem celebrant una festa. Sí, ja m'he adonat, ja. Amb motiu del 10è aniversari de boda de Charlie i la Mayra Brock. No m'entretindré, només li robaré un minut només. Em sap greu, però malauradament el senyor Brock està dormint. Dormint? En plena festa d'aniversari? Sí, estava una mica deprimit, s'ha pres una pastilla i se n'ha anat a dormir. Bé, aleshores puc veure la senyora Brock? La senyora Brock no hi és. No hi és? No, per això el senyor Brock estava deprimit. I on és ella? El seu pare s'ha trencat l'os de la pelvis i l'ha hagut d'acompanyar a l'hospital. En plena festa d'aniversari. I no el podia portar a l'hospital. Algú altre?
És que el seu pare viu a Si Califòrnia. tot plegat té a veure amb pel·lis i berrugues, és una mica complicat d'entendre. I a vostè? Li passa alguna cosa a l'ull? Ui, sí. M'he posat unes gotes, però s'ha rebentat el tap i m'ha caigut gairebé tot el pot dintre de l'ull. Em pot dir-me com es diu, senyor? Com em dic? Sí, senyor. Com em dic, ha dit? Té algun problema per dir-me com se diu, senyor? Ui, ho sento, M'haurà de perdonar, però és que no el veig gaire bé. No ha de veure bé per contestar-me, senyor. O és que les gotes li han caigut a la boca, em sembla. Em penso que està abusant una mica de la cordialitat de tots nosaltres. Ens podria dir què l'ha dut aquí, sergent? Sí, senyor, ara mateix. Algú tindria l'amabilitat de dir-me qui és el propietari d'aquell BMW que hi ha aparcat a la porta? És del meu marit. I com es diu ell? No li diguis! Tens dret a no contestar. Es diu Leonard Gans. I on és ell? Protesto! Això no és cap tribunal, ni jo soc cap jutge, ni porto toga, ni tinc una massa verticada damunt la taula. Només vull saber on és aquest home. Amb molt de gust li diríem, però fins que no ens digui què ha vingut a fer aquí, no li direm on és el senyor Brock. No sé per quins sens ous sempre he de tenir problemes amb la gent d'aquest bar. Molt bé. Cap a 1:15 del vespre, aproximadament, s'ha produït un accident a la 12a cantonada d'Am. Un Porsche vermell acabat de sortir de fàbrica, descapotable, amb matrícula de Nova York, s'ha estavellat contra el lateral d'un BMW. Tot nou, model sedan de 4 portes. Molt bé, ara ja sabem que no ha estat culpa del BMW, perquè el cotxe, el Porsche, era un cotxe robat directament de fàbrica. Molt bé, el Porsche i l'home han fugit. Molt bé. Aquí pertany el Porsche acabat de sortir de fàbrica? No ho sabem. Aquí. Pertany al tinent d'alcalde Charles Brock, comprat avui mateix per la seva dona Mayra com un regal. Una sorpresa que ella li volia fer amb ell amb motiu del seu aniversari de noces. Això més que una sorpresa és una bomba. O sigui que vostè ha vingut aquí només a investigar això de l'accident. Sí, senyor. I ara, si el senyor Gans és aquí, m'agradaria molt poder parlar amb ell. I si no, al departament de policia li encantaria saber el que és. Ja ho entenc. Però, perdoni, els sabria greu sortir 2 minuts Per què? fora. És que la senyora Gans és clienta meva i voldria fer una consulta abans vostè continuï amb el seu interrogatori. Un minut. Això és el que li concedeixo. Vinga, de pressa, que tenim molt poc temps. Algú de nosaltres ha de fer l'Heleni. Però què t'empetones ara? Sí, home, sí. Ell no sap res dels trets de pistola. Però en Lenny no pot fer de Lenny perquè resulta que està fent de Charlie. I en Charlie no pot baixar perquè no li podem deixar veure en Charlie perquè en Charlie té un Ell forat fa a la la vida l'orella. normal de cada I dia. és que últimament no parlem gaire, Vinga, va, hem de tornar a triar. No, jo no torno a jugar aquest joc estúpid. Però ja ho sé que és un joc estúpid, però necessitem algú que faci de Lenny. No patim, que ho farem les dones. Vinga, nena. El marit de la Capella farà el Lenny. Però si el Lenny és el meu marit. No, el Lenny és el Charlie. Tu jugaràs per l'Lenny. Va, poseu-vos en cercle. És que jo no sé jugar a aquest joc. Només has d'ensenyar els dits. Quan jo conti 3, la que quedi sola, perd. Va, preparades? Vinga. 1, 2 i 3. Molt bé, ja està. Soc jo. Immenso, ho sento que ell. Està bé. Ja faré de Lenny. Va. Ernie, obre la porta. Veig que no s'han posat a ballar. Molt bé. On és el senyor Gans? En aquesta habitació, davant seu. Jo sóc el Leonard Gans. Vostè? I com és que ha trigat un minut sencer en recordar com s'ha dit? No et precipitis en les respostes. Universitat de Dret de Harvard. No et refiris mai d'un home que sap que no hi és o hi és davant teu. Acadèmia de Policia. Qui és vostè, senyor Gans? La dona, més amiga de la seva dona. Ella, la dona, la senyora Gans. Ha vingut sola, senyora? No, he vingut amb el meu marit,
que el senyor Kent Gorman. I on és ell? Ai, ens haurà hagut de marxar abans. Una festa una mica aigualida, no li sembla? Home, ha tingut els seus alts i baixos. Molt bé, senyor Gans. Ara expliqui'ns com ha estat això de l'accident. Amb tots els pèls i senyors. Perdoni, però li faria res sortir un altre moment? No em dóna la gana! No vull sortir a fora ni enlloc ni cap estona més! S'ha acabat! Penso instal·lar-me en aquesta casa fins que no sàpiga el que he vingut a fer, encara que m'hi hagi de mudar tota la meva família. Parla també. Què és això? Aquí 1047. Pati. Endavant. Parla també. Positiu. Verificat. Cos vermell descapotable localitzat a la cinquena, cantonada en Market, a Terrytown. Sospitós detingut. Han dit que ja n'hi ha prou per aquesta nit. Bé, suposo que només ens queda plegar veles i marxar. Ai, que bé! Quina malament, fantàstic! Feliç que sóc. Em sap greu haver-vos molestat, amics. No passa res. Cap problema, cap Ho minut. entenem, ho entenem. Demà haurà de contestar algunes preguntes més, senyor Gans. No robem més temps. Gràcies a tots i bona nit. Ai, no res. Nosaltres, sergent. Estic convençut que l'he vist a una altra banda. Perdoni que insisteixi, però com es diu vostè? Glenn Cooper. I no ha sortit mai per la tele? Doncs sí, soc candidat a senador de l'Estat. I tant! Vaig veure l'entrevista que li van fer per la NBC. I escolti, per què tenia tanta por de dir-me per serena? No veurà. Quan un està ficat en política, ha d'anar al tanto de que no l'enxampin i l'emboliquin amb algun afer d'aquests. Però vostè no hi estava pas implicat en aquest assumpte. A no ser que hagi estat testimoni de l'accident. Ho ha estat? No. La meva dona i jo hem arribat més tard. No els hem sentit, els trets de pistola. Quins trets de pistola? Dic que quins trets de pistola! Els trets de pistola que m'imagino que haurem disparat quan perseguien el cotxe robat. Sí, però això està a Tarrantau, que si fa o no fa, està a uns 20 quilòmetres d'aquí. O sigui, que té un radi d'audició de 20 quilòmetres a la rodona, senyor Cooper. Parla també. Aquí 1047. Pati. Endavant. Parla també. Positiu. Entesos. Verificar. Veïns de la zona informen de 2 trets de pistola disparats aproximadament sobre les 21 hores al 1257 de Peekskill Road, Sledding Landing. Investigar. El 1257 de Víctors. Vaja, que ens acaben de fotre una doble trompada tots plegats. Algú em pot explicar això dels trets de pistola? No. Nosaltres no en sabem res. Jo ja li he dit que no n'hem sentit cap de tret de pistola. La música estava tan alta, oi? Sí. No l'han sentit, esclar. Algú tindria l'amabilitat de dir-me qui és aquella dona que està asseguda al cantó del BBB? La meva dona, la Cassi. M'agradaria molt intercanviar unes paraules amb ella. Toni, pot parlar. Connie! Em sé de casa! Pel que veig, tots vostès han gaudit d'un sopar exquisit. M'agradaria parlar molt del servei. El servei no hi és. Qui ha tornat, doncs? Jo? I com es diu? Cookie. Vull dir de veritat. No, si és que em dic Cookie. Tinc una germana que es diu Tassi i una altra que es diu Candy i jo em dic Cookie, ho juro. Es troba bé, senyora Cooper? Encara no vull presentar càrrecs. No tinc cap pressa. El meu advocat s'encarregarà de tot. Ha estat un accident. I que ha caigut l'encenedor elèctric del cotxe en el seient de pell. Jo l'he agafat a forta per les espatlles per treure-la del cotxe. I com s'ha fet aquesta castanya tan lletja que porta el meu senyor Cooper? Doncs... Ara he obert la porta del cotxe tan de pressa. Caram! Quina gràcia que em fa aquest cas.
semblen ben bé uns dibuixos animats. I quan penso que aquest lloc anava a sortir per la contra. Senyora Gorman. És a mi? A què es dedica? Jo? Bé, he estat ajudant aquí amb les begudes i tot això. Vull dir que quina feina fa! Que no cap! Ai, que sí, que soc jurista! Ai, que soc jurista! I també soc pare de dos nens! Ai, no! D'un nen i d'un marit! Ai, perdonin! És que si tant no ens ho compta! Vostè i tota la resta! Els vull dir una cosa que està completament al marge de les meves competències. No m'he cregut ni una reveladilla paraula de totes les que s'han dit en aquesta habitació. Sé que en aquesta casa s'han disparat 2 trets de pistola. Sé que tots vostès, una darrere l'altra, estan amagant alguna cosa. Vull veure el senyor Brock ara mateix i saber d'una vegada per totes què collons està passant en aquesta casa. Incloent-hi la possibilitat de trobar-me en aquest senyor amb 2 forats de bala al cos. Els dono 5 segons perquè el facin baixar, o trigaré 2 a pujar i buscar-lo que batent. No em toquin els peus. Estic a punt d'aconseguir un ascens gairebé vençut i no estic disposat a perdre'l per culpa d'aquest remalic. Començo a comptar o pujo que batent? No. Un moment, sisplau. Un moment. Vol fer el favor d'esperar? Només un segon, sisplau. Un segon. Karen, vull dir, Len, em sembla que ha arribat l'hora de cridar en Charlie i dir-li que baixi. No creieu així? Completament. Rotundament. Charlie, sóc l'Ernie. Aquí estem tots a punt perquè baixis. Estàs tu llest per baixar? El senyor Brock està disposat a explicar-li tota aquesta història de començament a final. Els detalls de la mateixa que nosaltres no ho coneixem encara. La fugida del servei, la fugida de la seva dona Mayra, els trets de pistola que jo no he sentit. Ai, em sembla que m'està agafant una altra fiblada aquí a l'esquena. Et penses que algú li importa una merda? Hola, Charlie. Hola. Charlie. Ja et trobes millor, Charlie? Soc el sergent Wells, senyor Brock. Ell és l'agent Panther. Sent, sisplau. Toni, el nou conductor. Senyor Brock, expliqui'ns des del començament què ha passat en aquesta casa i aquesta nit. Algú amb una mica de portell de nata de pasta follada? Ara no, senyora! Endavant, senyor Brock. La història, La història tal com ha passat. Sí. Tal com la recordo. I tal com ara els hi explicaré. Doncs miri, si fa no fa, eren les 6 en punt quan jo he arribat a casa de la feina. He agafat una ampolla de xampany de la nevera i he pujat de dret cap a l'habitació escales amunt. La Rosita, la cuinera espanyola, era a la cuina amb la Ramona, la seva germana, i en Romero, el seu fill, que estaven esperant l'ordre de la Mayra per començar a fer el sopar. Jo he entrat a la meva habitació i he proposat un brindis. Per la dona més meravellosa que mai hagi pogut tenir un home en 10 anys. La meva dona ha aixecat la copa i ha dit: "El millor marit i els millors 10 anys que mai hagi pogut tenir una dona meravellosa." Brindem. Va bé, ens besem. Tornem a brindar, va bé, ens besem, tornem a brindar. I amb tot això cap a les 7 en punt ja ens havíem acabat l'ampolla de xampany. La meva dona estava mig tocada i jo completament torrat. I
I l'he posseïda en aquell moment, amb la mateixa ardor i la mateixa passió que la nostra nit de noces. Gèiem allà, tots dos, nus, extasiats, quan de sobte truquen a la porta. Un jove desconegut ens estava mirant, de fita a fita, amb un ganivet a la mà, mai de crida. Jo faig un cop, vaig corrent cap a la calaixera, a agafar la pistola, que jo la guardo per tal de salvar-li la vida. En aquell moment l'home desconegut ens mira i ens diu: "Yo quito de que es enchilada, de que es en quinto minuto". Jo no parlo espanyol. I tampoc no havia vist mai abans en Romero, el fill de la Rosita. No sabia que aquell ganivet era per tallar l'ancià i que l'únic que ens estava preguntant era si ja podien començar a fer el sopar. Així que l'apunto amb la pistola a la mà i de crida m'agafa el braç, m'empenya amb força, si fa la pistola i em forada el lòbul de l'orella. En aquell moment el Romero, el fill de la Rosita, baixa a les escales i diu a crits a la Ramona i a la Rosita: "Mamaceta! Que l'hombre loco que van van!" Que això vol dir que l'home boig m'ha disparat un tret. La Rosita, la Ramona i el Romero fugen corrents. En aquell moment veig que la sang que em vessa del lòbul de l'orella taca el vestit nou de la Mayra. Sentim un cotxe que s'acosta. Són els primers convidats. La Mayra es posa una bata, baixa corrents a buscar aquell altre vestit que es va provar a l'estiu passat en aquell sopar del cercle dels amics de Palestina. Jo miro per la finestra i veig la Ramona, la Rosita i el Romero que fugen amb el seu Alfa Romeo. Però com que és de nit no veig gairebé quin cotxe agafen. Em penso que és el meu amic Mercedes-Benz. Pum! I els torno a fotre un tret. Llavors baixo corrents per buscar la Mayra. No la trobo. Veig la porta del soterrani oberta i la tanco per por que aquell jove pugui tornar a entrar. Pujo corrent cap a dalt a l'habitació perquè em vull prendre unes quantes aspirines. Però llavors, per error, comptes de 4 aspirines, em prenc 4 Valiums. Sento com els convidats arriben al pis de baix. Jo us vull dir que busquin a la Mayra, que no la trobo, que la busquin. M'adono que no puc articular ni paraula per culpa dels efectes del Valium i que la sang que pesa del lòbul de l'orella està atacant la catifa blanca del menjador. Llavors, en aquell moment, entren a l'habitació. Tots, corrent, i comencen a cridar: "Què ha passat? Què ha passat? Què ha passat?" I jo, quan els vull explicar tota la història, caic desmaiat en el llit. I així és com ha passat la història, tota la remaleïda història, de dalt a baix. Li juro, com em dic, Leonard Charlie Brown. Li compro de dalt a baix. I sap per què li compro? Perquè m'ha encantat. No me l'he creguda en absolut, però m'ha encantat. Jo també estimo la meva dona i per això vull tornar a casa a la meva. Gràcies a tots, amics, i perdonin les molèsties. Un lliçó d'ovella, senyor Brock, sí. Ah, i feliç aniversari de noces. D'on reconeix tret els ous per explicar una història com aquesta? Me l'he inventat! Sí, ja ho sabem que te l'has inventada, però quan? Jo què sé, mentre anava parlant, anava paraula rere paraula, frase rere frase, no sé on anava parlant, però jo anava tirant. Però tu no saps espanyol? No, també m'ho he inventat! I no has pensat que en qualsevol moment podríem haver d'anar tots a la presó per perjuri? Clar que ho he pensat, aquest era el gran repte, l'última ensarronada i la més grossa. Us prometo que ha estat el moment més emocionant de tota la meva vida. Estic impressionat. Estic sincerament i profundament impressionat. Sens dubte, Lenny, tens una de les més retorçades que he vist en ma vida. Proposo un brindis pel meu marit, el nen. Just quan m'anava a divorciar, perquè ja estava una mica cansada del nostre matrimoni, me n'he tornat a enamorar com una boja. Per l'Eni! Tinc una pregunta interessant. A quina? Què creieu que els hi ha passat en realitat a en Xavi i la Mayra?
Sí, encara estem tots aquí baix. Ja estàs a punt per rebre visites? Tenim unes ganes que ens expliquis realment el que ha passat. Ara pugem. I Sant Charlie que diu que ara mateix ens explica tota la història.